coger. Como aquí. Framit, el més llunyà... Home, però és que està allà... Però estic tallant i tal, que així tots sortirem a l'hora, perquè si no, no puc. Bueno, el Framit, el més llunyà, Sergi Pasqual. La Fatarella. La Fatarella. Ole, ole. Un aplauso. I que em volies anar, no? Gràcies. Gràcies. Amore! Porta! Va, vine, que va aquí! Porta aquí! Borra! Adéu! Adéu! Correm a repetir! A repetir! Vale! Correu això! Vale! Preparats? El més llunyà, Sergi Pasqual! El més original, Jaume Font Domènech. És que no ho he escrit jo. Està, Jaume? Jaume? Hola. Ja me'l quedo jo. El més original. Bueno, va. Millor? Un restaurant. El més restaurat... Una pregunta, per cacau hi ha un premi? Se pot anar, no? Que calla! Un plateret i avant! El millor restaurat, Jaume... Enric Solsonis. Ah, no, Enric Solanes. Enric Solanes, tampoc? Coche! Muy bien. Va, un aplauso. En representació aquí.
Francesa, home, home. El pilot més jove, Joel del Monte. Com està, Joel? Joel, un gran aplauso. Muy bien. Ja està? Vale, ara el més antic hem de deliberar. El més antic diu que hem de deliberar. Hem de deliberar. Tenim un empat de... del mateix any. El teu fort i el de Ricard. Hem de mirar el més. Quin mes és el? Març. La porta de l'espòs. A veure, on està? El més antic? Bravo, bravo! Bravo, bravo! Què? I queda esta, la restauració del soci, molt especial, per a Fernando. Una abraçada, una abraçadeta. Ah, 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 ah.